Hola, bona tarda, bona nit. Avui farem un nou LeetCode, un LeetCode fàcil perquè és molt tard. No sé, jo què sé, tio. 200 per cent. Aquest ho he d'intentar, jo què sé. Jo què sé. LeetCode 278, fàcil. 278. Vale, i què ens diu? Primera mala versió. Tu ets un product manager que correntment està liderant un equip de desenvolupació d'un nou producte. Uau. Per mala sort, l'última versió d'aquest producte ha fallat a la qualitat, al check quality, vale? Ha fallat en el quality check. Això ens diu que des de que la versió està en desenvolupament base, les versions anteriors, valen? De les versions després de la primera també són dolentes. Vale. Això és una mica enrebaçat, però bàsicament, potser no ho he traduït correctament, no? Ens diu, tenim dues versions i llavors en tenim una dolenta, totes les altres següents seran dolentes, vale? O sigui, si tenim, per exemple, això, aquestes seran dolentes, les següents. Si tenim, per exemple, l'1, les altres seran totes dolentes, vale? Ens està dient això, bàsicament. Suposem que tenim un número de versions que va de l'1 fins a l'N i tu vols trobar quina és la primera versió dolenta. O sigui, que volem trobar és aquesta versió, volem trobar aquesta versió i volem trobar aquesta versió. Aquesta versió seria la tercera, aquesta versió seria la quarta i aquesta versió seria la segona. Hauríem de tornar 3, 4 i 2, en aquests casos. Vale. Et donen una API valen, que ens diuen si la versió és dolenta, o sigui, retornarà true si if is bad, valen, és dolenta, i si no retornarà true, a fals, i retorna a aquesta versió, la versió dolenta, com hem dit, implementa una funció que falli la primera versió dolenta, necessites minimitzar el número de trucades de l'API. Això què vol dir? Vale, si ara ho penseu és molt fàcil, no? Fas un for, no? Un for i in range de fins a n, vale? I bàsicament tu diries, vale, quan sigui bad, no? Retorna i, no? De bad de i retorna i, no? Vale. Això què passa? Això què passa que és lineal. Si aquí suposo que serà un número super elevat, 2 a la 31. 2 a la 31 és una barbaritat. Menys 1, però bueno, és una barbaritat, vale? O sigui, això petarà, vale? Això petaria. O sigui, no... Si tenen complexity, si tu veus dir, no. El que busca, suposo, és fer lock-in, vale? I ara, quan estic dient això, ja sé què s'hauria de fer. S'ha de fer un binary search. Què vol dir això? Mira, us ho explico. Us ho explico molt senzill. Molt senzill. Vale. Tu tens un array que va de l'1 al 10, vale? Vale? I el dolent, per exemple, és el 8. Per exemple, és el 10. Si sigués el 10, tu hauries de recórrer tota la llista, no? Per trobar el 10. Més tens 3 milions de números, hauries de recórrer fins al 3 milions, vale? Com ho podries fer? Pots pensar. Com ho podries fer? Doncs, jo, quan veig això, dic, voldria, com aquell que diu, dividir-ho per la meitat. En veritat, tu estàs reduint més de la meitat, no? Però és la meva idea. Com podria fer la meitat d'eficient, no? Deixa'm explicar-t'ho. Si nosaltres fem un sol for, vale? Això creix d'aquesta manera, vale? No? Si tens per número d'iteracions, vale? Si tu hem fet, si l'últim número és 10, això bàsicament tardarà tant temps, vale? Com ho podem fer per fer que per 10 iteracions el temps, o sigui, la memòria tot sigui així, o sigui, ja no és la meitat, no? Perquè això continuarà posant així, no? Que això és n, i aquest continuarà posant així, vale? I això és lock-in, vale? Això vol dir que com més iteracions faci, aquest creixerà de forma més lenta. I aquest, com més iteracions faci, creixerà més ràpid. Llavors hi ha lock-in
square, que al quadrat, que és una cosa així, i llavors ja crec que és n factorial, que és una cosa així, val. Això seria n square i això és n factorial. Crec que és n factorial. Si no m'equivoco. Vale. Com ho pots fer? Doncs com has de dividir per la meitat. És que jo m'he acabat això i dic, com ho podria fer més curt? Si ho divideixo per la meitat, vale, i dic, és aquest valor, és dolent o no? No, perquè és el 8, vale? Com que no és dolent, com que sé que no és dolent, vale? L'he dividit per la meitat, vull que la meva meitat, vull que el meu mig comenci aquí, vale? I que tots aquests valors d'aquí ja no els conti, no? Pam, comencem des d'aquí ara. I fes-me el mateix. Vale. Què vull dir? Mira'm la meitat. El 8. Vale. El 8 és correcte. Aquí estem dient el 8 és correcte. Vale. Com que el 8 és correcte, és dolent. Com que ja sé que és dolent, ja sé que la primera versió està en aquests valors d'aquí, doncs ja necessito el 9 i el 10. I ara miraré a partir d'aquí. Vale. Ui. Vale. Hem mogut podríem dir que hem mogut el punter que teníem aquí i l'hem mogut fins al mig, vale? I ara mirem d'aquests, mirem a la meitat, de 6 a 7, vale? És el 7 correcte? El 7 sí, és correcte, la nostra versió és correcta, vale? Doncs mirem de 7 a 8, vale? 8 no és correcte? Com que mirarem, el 8 no és correcte, doncs retornarem 8. Què vol dir? Iterarem 7, 8, 8 no és correcte i trobarem el nostre valor. Espero que hagi quedat clar. Si no m'equivoco, això funcionaria així, no? Com que no és, el 7, mirem, no és correcte, perdó, bueno, mouríem el mig, no, mouríem, o sigui, bueno, podria explicar millor, trauríem això, miraríem els dos valors i miraríem 7, 8, 8 és fals. Quantes iteracions hem fet? Una aquí, dues aquí, 3 aquí, i aquí miraríem 4, no? 4 de 10 números, que en aquest cas et tocaria fer 8, vale. 8 no et tocaria fer. I pots dir, bueno, si és el l'1 seria més ràpid, sí, però globalment, com aquell que diu, o sigui, molts números, com és com treballes, aquesta manera seria més ràpid. I això com ho podríem fer? Pensem-ho bé. Jo us vaig dir en un vídeo anterior, vale, que ho podeu mirar, que quan tu tens dos valors que vols buscar, que has de moure coses no dins d'un array, per exemple, aquí hem mirat el que estem mirant, encara que ens donguin de 1 a 9 o de 1 a 20, valen, jo penso com si estiguéssim amb índex, valen, amb índexes, o sigui, l'índex 0 de l'índex 19, valen, i el que estic movent són els índexs per trobar el valor. No estic pensant amb la versió, no sé què, estic pensant que tinc aquests índexs, vull trobar, bàsicament, com aquell que diu, aquell índex, no? Que llavors si sigués un altre valor, una cosa podria dir, vale, agafa'm el valor d'aquest índex, vale? I quan he de moure índexes del principi al final, o entremig i he de fer coses, normalment fas pointers, que no sé si es diu pointers, perquè ara si jo dic pointers, punters, no? Punters, tu pots pensar que estic parlant de C, no? Punters i això, no, crec que es diu 2 pointers en anglès, vale? I això com ho faria? Mentre left sigui més petit que right, no? Tu estàs dient mentre perquè no passi, o sigui, per trobar els valors, o sigui, per fer el while, per anar iterant les coses, hem de buscar el mig, vale? El mig podríeu fer left plus right dividit, o sigui, això dividit per 2, vale? I això en Python és correcte, però si treballes amb altres programes, vale, això ja no funciona, vale? Pot ser, no sé si ara potser ja està bé,
Però per què? Perquè si el número que tens tens dos números excessivament molt grans, fer aquesta suma pot ser que passis el número de valors que tu pots fer, vale? Normalment en Python, com que això tu no ho controles, ja està bé, no us, ja aniria bé fer la meitat, no? Però amb C++, Java, aquests programes pots tenir problemes. Normalment el que es fa és fer aquesta resta, valen, per estar sempre a dins dels valors que tu pots buscar, valen? És el mateix. Si és això, deu ser is bad version. Si is bad version vol dir de mid, que estem buscant el mid. Vale. Si la versió és dolenta, això què vol dir? Ho podem fer aquí. Si aquesta és dolenta, vale, si la meitat no és dolenta, vol dir que els valors estan entre aquest i aquest. Això és correcte? Sí. Doncs el que vull fer és right és igual a mid. Bàsicament. Estic dient molt right a la meitat. Vull que moguis el right aquí. Vale? Així de simple. Else, què passa? En cas que no sigui dolenta, què hem dit? Hem dit que mouríem el left, el pointer left, vale? El mouríem en aquesta posició. El mouríem en aquesta posició, no? Suposo que s'ha de tallar per aquí. Vale. So... Ah, no. Si no és dolenta, o sigui, vale, perdó, que estava... Si no és dolenta vol dir que estem aquí, vale, i aquesta no és dolenta, què vull fer? Com que no és dolenta, vull moure el meu midpoint en aquesta d'aquí, vale? Llavors com ho faríem això? So left serà el mid més 1. Vale. Què estic dient? Amb el midpoint que és correcte, vull que em tornis a mirar a partir del següent valor. Vale. Mirem des del següent valor. I així em vas movent. No. Això per què es fa? En aquest cas d'aquí, el 7 i el 8. 7 i 8, el 8. Diràs... El 8 és dolenta? Sí. Sí, vale? Això serà, per exemple, posem-hi amb el 7 és més petit que 8, valen, o 6 és més petit que 7, bueno, 6 és més petit que 7, començarà amb el 6, amb el 6 farà, intentarà, bueno, dirà midpoint, quin és el midpoint de 6, 7 i 8? El midpoint de 7 i 8, com que estic dividit, serà, suposo que 7, valen? Mirarà el 7 diu... O serà 8? Ah, el midpoint serà 8 perquè farà 2 dividit 2 i serà 1. No, serà 7. Un segon, que vull explicar-ho bé. Serà 7, 8... Començaré... Dividirà en 2, mid serà... faré un print. Retornaré, en aquest cas, return el valor del left. Deixem fer un print de mid, només per mirar. Print mid. Perquè això crec que es fa així i faré un test que és que diré 10 i 8. Suposo que mid aviam. What the fuck? Perdoneu, això a vegades per què petes? Per què petes? Si no ho faig diferent, o sigui, no tinc cap problema, amb això el faré. O sigui, ja no sé per què peta això, o sigui, bueno, no passa res. O sigui, aquí ja no petaràs, ara ja està. Si és el que volia, ja ho tens. Si és el que volies, ja ho tens. Vale, sí que passa.
Això passa perquè, bueno, de vegades no faig bé, o sigui, això, bé, és el mateix, bé. O sigui, com he vist no està ben tabulat, a vegades no se'm tabula bé. I això fa, en aquest cas, 10, 8, 7, vale. Mirar el 7, és el que estava pensant, mirar el 7, vale, en el midpoint, i dirà, el midpoint 7, el 7 no és correcte, entre l'els i el left és el mid més 1, i en tornar a 8, bàsicament. Correcte. Jo estava pensant. Bàsicament, agafa el 7, farà 7, 8, farà 7, bueno, com... Espero que no sé com explicar-ho millor, saps? O sigui, no soc molt bon explicador. Sí, us ho explico bé perquè he de practicar explicar, que és un problema que tinc. 7 i 8 és el que tinc, no? Estic buscant el 8. I aquí diu, el mid és 7, vale? 7 és una bad versió? No, 7 és correcte. Vale? Entra al left i diu, el left, el meu vector 7, és el meu left pointer serà, com he explicat abans, serà 7 més 1, que és 8, que és el valor que és dolent. I com que això és el 8, com que el left ja no és més petit que... ja no és més petit que res, perquè l'he mogut, ja és 8, ja no és més petit que 8, això és fals, vale? Surt del false i torna left, vale? Espero que ara ja ho hagueu entès, vale? Això, bueno, a vegades ho tinc al cap, però em costa explicar-ho, vale? I espero que ara ho entengueu bé, vale? I això fer consumir, això hauria de ser correcte perfectament, això hauria de... I bueno, estic a la pitjor posició, però com he dit, a vegades a l'ordinador sempre ho dic, si ara ho torno a fer, i bueno, si ho feu potser al vostre ordinador serà millor, ja, si faig... A vegades això canvia molt, bueno, a vegades no canvia res, és només fer les... come on. 11, bueno, com veieu. Suposo que si veieu altres solucions, mira, aquesta posició que està aquí més amunt ha fet literalment el mateix que he fet jo, perquè ho entengueu. Bueno, moltes gràcies, subscriviu-vos, doneu like i si voleu que resolgui un altre problema, poseu-ho als comentaris. I ja està. I... bueno, deixa'm afegir, com he dit això, l'espace és because of login, com he explicat abans, login, i l'espace, el time, vale, i l'espai, no, l'espace és, perquè no estic creant cap variable ni res, o sigui, bàsicament el que estic fent és crear, bàsicament no estic creant cap així variable, estic creant aquestes dues que són constants i no creo res més, vale? He fet el print, el print és possible que això fes que anés molt més lent. Com heu vist, ara ho he tret el print i ja a meitat, saps? Bueno, i ja està, i si teniu algun dubte, com he dit, subscriviu-vos. Fàcil, un problema fàcil, i ja està. L'he intentat explicar tan bé com he pogut, intento millorar.